chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler. Successos inquietants han passat recentment al nostre espai de ràdio. Alguns encara esteu desconcertats, altres pensareu que tot és pura botxeria. Botxeria. Ai, Héctor, Sebas, una nova etapa comença. Que bé! En esta musiqueta tan agradable. I un nou camí que s'obri. Una nova successió que encetar i no anem a tornar al futur No? i no volem mirar al passat. No. És per això que, de manera temporal, i fins que les coses estiguen més tranquil·les, anem a fer la cridada al present! Sí! Ja conegueu el mecanisme? Així que anem a cridar a un número de telèfon a l'atzar Ja veuré què passa. i anem allà. Hola? Hi ha algú? A veure si se li ha despenjat en la butxaca. Però pareix com si fos un pardal. Pareix com si fora un citet. Tu creus que hem cridat a un pardal? Pot ser. Però no poden comunicar-se en ell, no poden parlar en un pardal. Com ha passat això? Com No sé, és molt raro, tio. És super raro, la veritat. Pues necessitaríem l'ajuda d'un especialista o algo. Mira, Héctor, jo no m'enteré de lo que me Per diu. què no li cridem al doctor Pío Redondo? Molt bona idea, el doctor. M'agrada molt aquest tio. Val, sí, Ens ajuda un poc, no? Vaig a cridar-li, Vale, va. A veure, crida-li. perquè si no, això serà un desastre. Sí, dígame. Doctor, perdone que el moleste, estem a la secció de l'excusat. Ah. Mire, tenim en directe a l'altra banda del telèfon el que pensem que és un citet. Oh, I com que vostè és un especialista en aus, ous i bous, pensem que ens podria ajudar. ¿tienen ustedes un pájaro a la otra línea del teléfono? Sí, això apareix, sí. Pero bueno, qué alegría más grande. Es que no se tiene el honor de charlar con uno de estos especímenes todos los días. Molt bé, doctor, doncs aleshores faça la seva faena. Molt Avant. bé. Vale. ¿Usted es macho o hembra? Qui, jo? No, hombre, usted no, el pájaro, hombre, el pájaro. Ah, perdón. Comprendo. Tendrá usted ahora mucho trabajo con la crianza, claro. Claro. Y tengo entendido que los movimientos migratorios este año están un poco restringidos por toda esta crisis de la coronavirus. Entiendo. Claro. Es normal. Doctor, perdone, ens podria traduir un poc el que està dient? Nada, es un cachondo. Está fantaseando con la extinción de los humanos. No em diga que just hem anat a parar a cridar a un pardal extremista i reaccionari. No, hombre, no. Lo que dice es que cuando nos confinaron ellos estuvieron muy bien, porque tenían los parques más limpios, el aire más puro, ya sabe, en general había bastante menos mierda. Por eso fantasea con la idea de que se extingan los humanos, pero en el fondo saben que eso no va a pasar. No se preocupen que está todo controlado. Bueno, doncs molt millor, doctor. Bueno, doctor, moltíssimes gràcies per aquesta traducció, per la seva tasca, però no tenim temps per a més. Oh, vaya, una pena. Sí, si li pot dir al citet que gràcies per atendre la cridada i que tinga bona migració. Él les entiende, que no es gilipollas. Ah, sí? Ahí lo tiene. Vaja, pues moltes gràcies, citet, amic, amigue. Potser tornem a parlar. Adeu. Molt bé. Y gracias también a usted, doctor. Hombre, ha sido un placer, ya lo saben. Gracias a ustedes y me llevo siempre una alegría siempre que participo aquí, ¿eh? No, es vostè un autèntic professional. Muchas gracias. Adiós.